25 imatges sobre la història de Catalunya. 9è lliurament. Número 1. Una manifestació per la independència de Catalunya a la ciutat de Perpinyà. Número 2. El casament entre la infanta Cristina de Borbó i Iñaki Urdangarín a Barcelona. Any 1997. Número 3. Un retrat d'en Manuel Carrasco i Formiguera. Fou el fundador d'Unió Democràtica de Catalunya i en el seu moment va ser afusellat pel feixisme espanyol. Número 4. El president de la Generalitat de Catalunya, en Pasqual Maragall, presentant el resultat del referèndum sobre el nou Estatut de Catalunya. Any 2006. Número 5. El ball de les Morratxes de Lloret de Mar. Anys 50 del segle XX. Número 6. Unes restes prehistòriques a la baronia de Rialb. Número 7. Inauguració del Camp Nou. 24 de setembre del 1957. Número 8. Un destacament dels Mossos d'Esquadra a l'any 1913 durant l'època de la Mancomunitat de Catalunya. Número 9. L'única nena supervivent d'Enriqueta Martí, també coneguda com a la vampira del Raval, any 1912. Número 10. Aquest és l'escut de la població de Pratdip. És l'única població de tota Catalunya amb un personatge mitològic al seu escut. Explica la llegenda que el gos Dip era un emissari del diable. Número 11. Una fotografia de la ciutat de Reus, principis del segle XX. Número 12. Dues nenes de Terrassa jugant amb l'Hospital del Tòrax al fons, any 1955. Número 13. Una fotografia de la Carme Forcadell quan era presidenta del Parlament de Catalunya. Número 14. L'actriu Elizabeth Taylor en un rodatge d'una pel·lícula a la platja de Palafrugell, anys 50 del segle XX. Número 15. Assalt feixista a la delegació de la Generalitat de Catalunya a Madrid a la llibreria Blanquerna, any 2013. Número 16. En Joan Miró pintant la seva obra El Segador, obra desapareguda durant la Guerra Civil Espanyola. Número 17. Vinyeta satírica de la revista del Cucut fent burla de les pèrdues de les colònies de Cuba i Filipines per part d'Espanya, que va provocar que 300 soldats espanyols entressin a la redacció per cremar-la. 25 de novembre de l'any 1905. Número 18. Imatges d'una manifestació antifeixista a la ciutat de Barcelona, any 1932. Número 19. Imatges d'en Jordi Pujol anant a declarar per un presumpte delicte d'estafa a la Hisenda espanyola. Número 20. Les restes de Barcelona de l'any 1714. Número 21.
Anunci del primer noticiari en català, època postfranquista, al cinema Capitol, any 1977. Número 22. Clausura del Camp de les Corts del Futbol Club Barcelona després de que el públic xiulés l'himne espanyol en plena dictadura de Primo de Rivera. Any 1925. Número 23. Fotografia del periodista nord-català Pere Codonyan. Número 24. Una instantània d'en Sergio García quan era el capità de la selecció catalana de futbol. I número 25. Una dona plorant la mort del seu marit després d'un atac feixista durant la Guerra Civil Espanyola. I fins aquí aquest 9è lliurament de 25 imatges sobre la història de Catalunya. Si el vídeo t'ha agradat, sisplau, regala'm un polze cap amunt, deixa'm un comentari a la caixa de comentaris i subscriu-te al meu canal. I com sempre, deixeu-me recomanar-vos les meves dues primeres novel·les, 13 i Els accessoristes. Són les dues primeres parts de la saga de la llegenda de l'insurgent. Les trobeu a Amazon, tant per e-book com en edició de butxaca.